Hola, benvinguts de nou al DOCS. La proposta documental d'avui ens permetrà dues coses. D'una banda, repassar una part de la història social de Barcelona i de l'altra, revisar la transformació urbanística que ha viscut un dels barris més populars de la ciutat, el Poble Nou. Avui projectarem L'últim viatge, un treball de Roger Granel. El jove realitzador, veí de sempre del barri del Poble Nou, ha volgut reflectir l'evolució d'aquest espai partint d'un dels seus llocs emblemàtics, el cementiri. El documental ens explica amb detall quan i per què es va construir, com es va estructurar i com ha anat canviant al llarg dels anys al seu voltant, com van créixer les primeres fàbriques i com després en van desaparèixer algunes. I acompanyant algunes de les imatges escoltarem versos de Miquel Martí Pol, poemes que el de Roda de Ter va dedicar al seu poble i a la fàbrica on va treballar des dels 14 anys i que, segons el realitzador del documental, serveixen també per il·lustrar la vida social i fabril del Poble Nou. L'últim viatge és una producció totalment independent signada per Roger Granel i que tanca una trilogia dedicada a la transformació del Poble Nou. Les dues anteriors se centren en el 22 arroba i en els Jocs Olímpics. Fins aquí el DOCS d'avui. La setmana que ve tindrem una nova proposta documental que, si voleu, pot ser la vostra. Si heu fet un documental i el voleu compartir amb nosaltres, escriviu-nos a docs@btv.cat. Res més. Gràcies per la companyia i fins la setmana que ve. Adéu-siau.